Nosaltres parlem amb el director internacional de Foment, Kilian García. Què tal? Bona tarda, Kilian. Hola, bona tarda. Bona tarda. En quina situació es troba ara aquesta economia? Bueno, està clar, com comentàveu a taula, no? Doncs que al final les previsions que teníem abans de l'inici de la guerra, doncs ara s'han trastocat. Això és totalment veritat. Amb un dèficit públic que està desbocat, amb una inflació també que està per sobre del 6%, ja està afectant moltíssim les empreses. Només ens faltava doncs, aquesta pujada de matèries primes, aquesta pujada del petroli, del gas, de l'electricitat, i al final està tenint un impacte molt significatiu ja en moltes empreses catalanes. I no només per la producció, sinó també perquè al final pensem que les mesures que s'han imposat a Rússia i a Bielorússia, que són totalment necessàries per part de Foment, per tal d'intentar doncs que aquesta guerra s'acabi l'abans possible, doncs que també estan afectant a l'economia catalana en quant a exportacions. I per la part d'altres temes, com per exemple pot ser al final tot el que és l'alimentació del bestiar. No? Nosaltres importem de Rússia i d'Ucraïna un nombre ingent de cereals, no només per l'alimentació humana, sinó per l'alimentació animal, i això pot tenir al final i tindrà una conseqüència en els preus i tindrà una conseqüència, a no ser que es treballi, com ja està fent la Comissió Europea i el govern d'Espanya, la Generalitat, en trobar mercats alternatius per tal de suplir aquestes matèries que no ens arribaran ni de Rússia, ni d'Ucraïna, ni aquest any, ni l'any vinent, perquè pensem que ara, d'aquí a poc, comença el moment no només de recollir, sinó també doncs, de preparar els camps per l'any vinent. I ara tenim un país com Ucraïna que està totalment mobilitzat en una guerra de defensa contra un agressor. Kilian, el client, és a dir, el ciutadà, quan trobarà que els preus poden baixar? És una molt bona pregunta, la veritat, eh? Els pròxims mesos, tal com ha dit el Banc Central Europeu, el Banc d'Espanya, es preveuen que la inflació es continuarà sent molt alta. Inclús es parla que ja la inflació es començaria a controlar a partir del 2023. És a dir, ens esperen uns mesos doncs, de sacrificis, en el sentit de que hem imposat una sèrie de mesures per tal de defensar els interessos d'Ucraïna, en aquest cas, no? Doncs, a la d'una invasió. Però està clar que que les empreses catalanes, les empreses espanyoles, les empreses europees i els ciutadans doncs haurem de patir aquest nivell de preus durant uns mesos que es faran difícils. És veritat que els últims dies hem vist com el petroli i el gas està baixant, però igualment pensem que moltes empreses ho estan passant molt, molt malament, no només pel elevat cost de l'energia, sinó de les matèries primes, que al final això es trasllada al consumidor final. I ja hem vist, per exemple, avui que Inditex deia que ja pujaria un 2% als seus preus a Espanya. I això és conseqüència, per suposat, de la guerra, però també és una conseqüència de la inflació tan elevada que estem vivint els últims mesos. Doncs gràcies, Kilian García, director internacional Foment, per la teva aportació al programa OpinaCat. Moltíssimes gràcies. Deia...